Arran de les inspeccions agràries ocorregudes al terme municipal de Xeraco, ha sigut objectiu de l'Ajuntament informar i assessorar els llauradors de les obligacions i drets en el treball del camp, siga per la seva situació de jubilat, parat, propietari o familiar, per a evitar possibles sancions en matèria de treball. Després de diverses reunions informatives i per facilitar al màxim possible el que l'agricultor tinga tota la informació necessària per a exercir des de la legalitat, el consistori municipal posarà a disposició de qui estigui interessat un assessor fiscal en matèria laboral en el que en el treball del camp es refereix. El dia 12 i el dia 14 tindrà l'assessor fiscal de 5 a 8 de l'Esprà. De moment, aquests dos dies es posarem de moment i si després veiem que fa falta més dies ja prolongarem les reunions, quan se passen falles i tot això ja posarem més dies perquè la gent pugui vindre i informar-se de tot el que vulgui. Amb aquesta iniciativa, el consistori pretén donar eixida a les preocupacions dels llauradors en un sector bastant afectat en aquests temps.